l'Ajuntament vol mostrar el seu rebuig a aquesta decisió i, en cas de ser certa, comunicar-li a Marina Salou que sí, reconsidere aquesta mesura, que implicaria unes conseqüències indesitjables, com són el col·lapse del servei d'urgències en l'Hospital de Dent, ja que coincideix amb plena campanya estiuenca, de gran afluència de turistes i, el més important, la pèrdua d'un servei que, en molts casos, pot significar el salvament d'una vida i que, en el cas de Pedreguer, no només atén a la població de Pedreguer, sinó dels pobles del voltant. Pensem que l'empresa Marina Salut ha de buscar altres formes de millorar la rentabilitat de la seva empresa, amb mesures que no afecten ni a la qualitat ni a la quantitat de l'atenció sanitària de la nostra comunitat. Al senyor conseller de Sanitat, dir-li que prohibeix absolutament aquesta mesura i d'actes similars que puguen intentar a la nit. Hauria de ser conscient del que així ens juguem. La sanitat pública no es va inventar per donar-li a guanyar diners a les empreses privades, sinó per aconseguir, gràcies a l'esforç de tots, una societat més justa on tot el món tinga dret a la salut independentment dels seus interessos. Cas de mantenir-se la mesura, la intenció d'aquest equip de govern és fer tot el possible per tal de mantenir aquest servei de primera necessitat. També tenim previst aquesta setmana aprovar un acord per demanar a la Conselleria el manteniment d'aquestes guàrdies, acord que es ratificarà després en el següent ple que es farà.